Bon dia, bona vesprada, bona nit, torna a estar així. No sé quan es publicarà el vídeo, l'única cosa que sé és que he tornat, que estic gravant i estic molt contenta. El vídeo d'avui és un dels vídeos més esperats sobre la filologia catalana, que és el grau que estudia, la carrera, de la qual sé un poc, per tant, m'arriben moltes preguntes, no sé com sobre influencer, però és cert que és sobre el tema que més preguntes m'ha arribat. Estic molt contenta perquè és sobre el tema que més m'interessa parlar. I a més, jo sempre he pensat que és un dels temes que més m'omplin en la vida, vull dir, és cert que són els meus estudis, però crec que serà per a tota la vida. Que no estic dient que em dediqui a això, possiblement sí, perquè és el que m'agradaria fer, però és un tema que crec que m'acompanyarà tota la vida i que ocupa la gran part de la meva vida. Per les amistats que he fet, per les relacions que he mantingut, per exemple, en la literatura, com m'he enfocat la vida a través de la carrera, aquestes cosetes que anem comentant. Em vau fer moltes preguntes que jo, com a bona influencer, com a bona pobra influencer, perquè què faria una influencer de veritat? Agafar la càmera, posar-se a gravar i des del mòbil contestar les preguntes que heu fet per Instagram. Jo, com grave des del mòbil, encara no tenim pressupost per una càmera, les apunté en la meva llibreta, que és el meu diari secret. I bàsicament el vídeo s'estructurarà d'una manera molt clara, que és una introducció meua sobre què he fet jo, la meva trajectòria, en quin curs estic, donant un poc d'opinió, on també contestaré algunes preguntes, i després faré una visió més general del grau, no tan personal. Jo, la filologia catalana, per què? Quin va ser el fet que va dir, Gala, tu has d'entrar en aquesta carrera? No tinc ni idea, perquè sé que des que tenia memòria volia estudiar filologia catalana. Ma mare va estudiar filologia catalana i suposa que algun factor tindrà, perquè en casa hi havia molts llibres. La llengua és un tema que després entrarem. És la meva passió per la vida. Jo crec que ja anava en el meu ADN. La meva assignatura preferida era valencià. En València l'assignatura es diu valencià, igual que en Catalunya català. I en batxillerat m'ha molestat prou perquè jo treia bones notes i vaig treure molt bona nota en selectivitat. Aleshores els meus amics deien com, tal, per què vas entrar en filologia catalana si és un 5? Podia fer una carrera que tinguera un 12, no sé què. Crec que no cal ni comentar-ho. A fer-la mal a gent que va d'elitista i de classista. Començaré a respondre a les preguntes. Quines altres carreres tenia pensades? Jo sabia 100% que anava a entrar en filologia catalana i no tenia altres carreres pensades, però sí que és cert que les llengües a mi m'agraden molt i que des de primer de l'ESO estudié francès, després d'anglès, després vaig començar a estudiar italià, vaig fer 2 anys d'alemany, també en el batxillerat i en l'ESO en quart vaig fer llatí i grec. Les llengües m'apassionen. Com a segona opció em vaig encapritxar també molt en filologia italiana. M'encantava la llengua italiana i la literatura. És cert que no tenia ni idea, però sabia, evidentment, que els clàssics, ben clàssics, estaven en la literatura italiana. Després també em vaig plantejar fer clàssiques. La francesa també me la vaig plantejar. Comunicació audiovisual, periodisme, criminologia també m'haguera encantat. Dret. Volia fer dret jo també. Volia fer filologia i dret. I, literalment, jo li deia a ma mare, m'agradaria ser jutge per tancar en la presó tots els corruptes del PP. M'han preguntat que com és la carrera en València. Hi ha molt bon nivell entre alumnat, professorat. És cert que hi ha professors millors que altres, igual que companys millor que altres, però jo estic molt satisfeta del bagatge que he fet en València. Què passa? Que arriba tercer, i on estic ara mateix. Tercer de carrera i Gala decideix anar-se'n a Barcelona. Per què? Perquè me volia anar de València. I vaig demanar una beca SICUE, que és un programa que només es fa per l'estat espanyol, a diferència de l'Erasmus. Que enllacem en una pregunta que m'han dit que parli sobre l'Erasmus, sobre el SICUE. Jo vaig decidir fer el SICUE en Barcelona perquè m'encantava la ciutat, però jo seguisc estudiant des de la Universitat de València. És a dir, no és un trasllat d'expedient, sinó que és un canvi d'universitat, però no de matrícula. És a dir, jo continuo estudiant i matriculada en la Universitat de València, encara que cursant assignatures a Barcelona. Hi havia una altra pregunta en relació a això, que és què vols fer en un futur? M'agradaria fer el màster del professorat i m'agradaria opositar per a ser professora funcionariat de l'Estat. Sí que és cert que m'he plantejat moltes vegades demanar una beca d'investigació, fer una tesi i tal sobre la dialectologia, però sí que tinc clar que m'agradaria treballar en relació a la filologia catalana. Si connectem amb una altra pregunta molt important i és, i quines eixides tens a part de ser professor? La filologia catalana, evidentment, l'eixida més famosa que té és ser profe de català. Però hi ha moltíssimes més eixides que no us podeu ni imaginar. Ser corrector de textos, treballar en una editorial, treballar, per exemple, en TV3 corregint les transcripcions o els subtítols que es posen
a la televisió, ser lingüista forense, ser traductor, traduir llibres. Els llibres de traduccions que llegim en català, que no són escrits en llengua original català, els ha fet una personeta. Una altra opció possible també és anar-te'n a qualsevol càtedra del món, a una universitat que oferisca la càtedra de filologia catalana, a treballar i que damunt es cobra un pastizal. I connectem en el tema de l'Erasmus. M'han preguntat també per l'Erasmus, que quines crec jo que són les millors destinacions. Jo, quan vaig sol·licitar el CICUE, per a fer en Barcelona, també vaig sol·licitar Erasmus de París. No vaig arribar a fer la preinscripció, però em van acceptar en la Universitat Sorbonne de París. París o Barcelona? Pues Barcelona, és que ho tenia superclar. Llavors no puc parlar del tema perquè no he anat d'Erasmus i no vaig a donar la xapa sobre una cosa que no sé. Però quan jo vaig sol·licitar per anar a París, hi havia molts llocs com per exemple França, Itàlia, Croàcia, Alemanya, Irlanda, Regne Unit. A l'àmbit internacional te'n podies anar als Estats Units, a Mèxic, a Cuba, a Corea. Però traiem-nos la idea del cap que si estudies filologia catalana no pots fer Erasmus o no pots treballar a no ser que siga en algun lloc on es parla català, perquè és totalment fals. Aquesta idea connecta amb una altra que t'ho vull transmetre, que és que no cal que acabes treballant en allò que has estudiat. M'han preguntat sobre les assignatures de literatura i llengua. Està superequiparat, és a dir, no trobaràs molta més literatura ni molta més llengua. No està gens descompensat. Si haguera volgut sols llengua, haguera fet carreres que només especificaren en llengua, com per exemple, hi ha una carrera que es diu lingüística. I si m'haguera interessat només la literatura, haguera fet una carrera que es diu estudis literaris. Tenia molt clar que jo entrava a la carrera per la llengua, perquè m'apetia molt aprendre sobre llengua, però evidentment la literatura era un àmbit que no podia deixar a part. La literatura m'agradava molt, però la llengua encara més, i de fet en primer vaig dubtar i vaig dir, ostres, de veritat, Gala, que tu estàs així per la llengua, que no estaràs per la literatura. M'han preguntat també per la meva matèria preferida, ja ho he deixat caure, dialectologia, és a dir, els diferents accents que té el català, perquè a València es parla d'una manera i a Barcelona es parla d'una altra. També podem lligar un poc en l'assignatura de sociolingüística, d'història de la llengua, però tot el que està relacionat en llengua i societat. M'han preguntat també si he cursat alguna assignatura en castellà. Sí, perquè al primer quadrimestre de primer, és a dir, només comences la carrera, no t'especialitzes tant en el teu grau, sinó que fas com una visió general del que totes les filologies haurien de tindre en comú. Una assignatura que es diu Norma y uso correcto del espanyol o una cosa així, però és només en primer. M'han preguntat si és molt difícil el grau. Des del meu punt de vista personal, no considero que sigui un grau difícil. Considero que és un grau constant i que no pots anar a classe i després oblidar-te'n. El que vull dir és un treball constant en la literatura. Has de llegir moltíssim. Has d'anar creant així el teu pensament. Crec que són cosetes que hem d'anar formant-nos al llarg de la vida. La filologia catalana t'ajuda a tindre els conceptes més assolits. També has d'estar al dia de la realitat lingüística que tenim als països catalans. Per tant, crec que és més voluntat de llegir, d'estar al dia, de llegir assajos, articles d'opinió. S'ha d'estudiar, i no us diré que no s'ha d'estudiar. Hi ha assignatures xungues que si no te les estudies no traus, però per exemple, en el tema de literatura, en lloc de posar colzes, has de llegir moltíssim, has de llegir obres comentades d'altres obres, has de conèixer moltíssims autors, i crec que això també és l'avantatge quan acabes la carrera de no conèixer a Mercè Rodoreda, a Joan Fuster, Pere Calders. Evidentment tens un bagatge molt més ampli. Jo crec que això també és un punt a favor per a la gent que estudia filologia catalana, que coneix també molts autors que altra gent no. M'han preguntat si el grau està polititzat. Tu, si entres al grau de filologia catalana, has d'entrar perquè t'agrada llegir, perquè t'agrada la llengua, perquè t'agrada la literatura, perquè vols aprendre més sobre el segle d'or català, perquè vols ser un bon gramàtic. Tu no pots entrar a filologia catalana perquè eres un superindepe que vol salvar la llengua. No, no podem pretendre és entrar a estudiar en un grau perquè som els més indepes, els més activistes i parlem català. No, per això vés-te'n a Twitter. Però sí que hi ha certs fets que de vegades mostren un poc de política, que també crec que és totalment normal, perquè, per exemple, si estem parlant de sociolingüística, que dèiem abans, i estem analitzant la situació del català a Catalunya, evidentment haurem de parlar de política, i evidentment si estem estudiant filologia catalana també és perquè ens agrada la nostra llengua, no? Llavors suposo que tots estarem d'acord en un tema que és el
tindre consciència lingüística, lleialtat lingüística i parlar en català sempre. Llavors, coincidirem tots en que la situació és supernefasta i que hi ha un govern que no fa res per la nostra llengua i que la nostra llengua no té estat. I que si no fem alguna cosa, pues la llengua morirà. I no vull dir que tot és política, però és que és política. I ja no cal que te'n vagis a l'assignatura de sociolingüística. Carles Aribau, per exemple, en literatura, Oda a la Pàtria. És literatura, però és que també estava fent política quan li escrius a la Pàtria. Crec, igual que dic abans, que estava connectada la llengua, la societat, la cultura, l'economia, la política també està connectada. I tancaré amb algun consell, perquè hi havia alguna pregunta que era un consell, i és que si esteu dubtant de fer filologia catalana, feu-la, gaudiu-la, curseu-la, apunteu-vos i matriculeu-vos en filologia catalana perquè és un grau que no hem parlat de la gent, perquè no m'ha donat temps, però la gent, les meves germanes ja per tota la vida, i que si estàveu dubtant, ja no dubteu tant, però de veritat que no us en penedireu en absolut si la feu. Que ens vegem en el proper vídeo i que espero que l'hàgiu gaudit com jo he gaudit fent-lo.